Quando gli chiediamo chi sia il suo artista di riferimento, ci risponde che non ne ha uno principale, ma ci dice: certament tot el que veureu aquí és fàcil de veure-hi que ràpidament ens remet a una percepció Josep Beuiana de a l'hora de, com a manera d'entendre la relació de l'art i la vida, la relació de la vida i obra, i també en les significàncies que adquireixen aquests materials de rebuig, doncs fàcilment ens hem de remetre a Marcel Duchamp.